Jo, Calàpat. Jo, Podarcis. Jo, Pepa de Cas Faritzeu. Heu de dir un nom en clau. Veiem si és en Clau i del Candau. A veure, Calàpat i Candau. Hem de trobar un nom en aquesta organització. Jo n'he pensat un. Grup revolucionista, passadefensa GRD. dels espais naturals EN. d'Eivissa i Formentera i que vetlla per respecte a la biodiversitat de les Pitiuses. Bé. Ui, Jesús, això no pot anar bé mai del món. I no digueu-ne vos un de nom. Però deies per què em buscau un nom? Per aquest grup d'acció. Veiem, ja tenim que anar amorralades tot el rato. Som un grup clandestí. Vol dir que només se mos veuràs front? Front! Front de pageses! Oh, santa Quitèria gloriosa, això no pot anar bé mai del món. Ai... Vinga, va! Apa, un palo! Per aquí! Palos, un palo! Vinga! Salut! Però què és aquesta remorella? Ui, que cal anar, quin alero! Front de pageses! Front de pageses! Front de pageses! Són aquells que ho estan tirant tot. Perdó, señores. Pageses! Un món sense baies és un món sense flor. Si no hi ha flors és un món sense... Front de pageses! Què? Acte de la Comissió de Seguiment del Front de Pageses. Accions realitzades... Candau, digueu. Cans amullats per llocs de nidificació d'aus. 6 accions executades. Amos de quissons ben alliçonats. Perfecte. I vos? Calàpat. Veiem. 4 caminants per fora dels camins establerts dels espais naturals, posant en perill espècies endèmiques que només viuen en aquella zona, han entès la lliçó. Perfecte. Jo, Podarcis, tinc 3 paràsits especuladors que volien construir a llocs protegits. Estan a clíniques de sensibilització ambiental. Ai, una càmera, us està espiant. Què deies? On està la càmera, Antoni? Ai, Calàpat. Jo no l'he vist.